Si en algun programa de MyApps necessites treballar amb fitxers externs, els hauràs d'ubicar a la carpeta MyCloud Files. Els passos a seguir són molt senzills. És important que la primera vegada que entris a MyApps obris una aplicació per generar l'entorn de treball. Ara, torna a MyCloud Files i ves a la carpeta Documents. Des d'aquí pots organitzar-te el projecte. Clica el botó Upload i carrega els fitxers per poder-hi treballar. Fàcil, oi? Treballa en el teu projecte i quan estiguis, guarda el fitxer de la manera habitual a la unitat Z MyCloud Files. Per descarregar-te el fitxer al teu dispositiu, torna a MyCloud Files, selecciona'l, clica el botó Descarregar i ja tens el teu treball. Recorda que MyCloud és un àmbit de treball que està pensat per emmagatzemar fitxers a curt termini. Guarda còpies de seguretat dels teus fitxers. Trobaràs més informació en aquesta pàgina web.